Messi la posa per Alba, la centrada d'Alba enrere, Paquito, gol! Paquito Alcácer. Excel·lent jugada per l'esquerra del Barça. Aquella connexió que ens encanta, Messi-Alba. Alba que guanya la línia de fons i la posa cap enrere. La centrada és boníssima. I la rematada, atenció, el primer toc. Preciosa, precisa i letal de Paquito Alcácer Barraca. 8 de la primera part, gol del Barça. Gol de Paquito Alcácer, Barça 1, Atlètic Club 0. Mira Sergi Roberto en la pressió, Sergi Roberto amb Paulinho fa l'obertura a la dreta, prop del vèrtex per Dembélé amb Messi al balcó, el xut, gol! Del Déu, del millor de tots, de Lionel Messi, que no perdona. Prop del vèrtex, aixeca el cap i veu el petitó desmarcat a la frontal de la petita i evidentment què fa? Doncs donar-li la pilota i Messi entra al balcó, se la prepara ben preparada i amb l'esquerra remata lluny de l'abast de Kepa i marca el segon. Gol del Barça, gol del Déu, gol del petitó, gol del millor de tots els temps. 30 i mig a la primera part. Barça 2, Atlètic Club 0. Gol de Messi, assistència Ousmane Dembélé.